El 20 de gener, en Alfred Mas Arquitectes, ens desplacem fins al Col·legi Major de la Presentació i Sant Tomàs de Villanueva, obra de l'arquitecte Joan Josep Estellés, situada al carrer Pintor Sorolla de València. Accedim a l'edifici i ens sorprèn la quantitat de llum natural que il·lumina les escales i vestíbuls gràcies a l'existència d'un interessant pany de vidre formalitzat com una mena de mur cortina. Ascendim fins a la planta sisena on es troba la capella, una de les peces més destacables de l'edifici perquè en ella s'incorporen obres d'altres membres del grup Parpalló. Els bancs i reclinatoris en fusta de pi per José Martínez Peris, les imatges en relleu d'Ignacio Ballarri i una estilitzada creu, obra d'Andreu Alfaro. Sobre la capella hi ha una gran claraboia que plena l'espai d'una il·luminació natural cenital. Hem pogut veure també les escales secundàries que donen al carrer Minyana, fetes amb volta catalana amb rajola pintada en roig. Des d'ací s'ascendís a la terrassa amb vista a alguns dels edificis més emblemàtics de la ciutat, com la torre de l'edifici de Correus o el Micalet. Ha estat un plaer haver tingut l'oportunitat de visitar aquest edifici, clau d'un dels arquitectes fonamentals per a la introducció de la modernitat a València, Joan Josep Estellés.